fa 15 segons i és que no tenim comptabilitat. Bon dia, comencem el plenari extraordinari. La primera cosa que haurem de fer és ratificar la inclusió del punt. Primer punt, és l'aprovació de l'expedient 2013 de modificació de crèdits mitjançant crèdits extraordinaris i suplements de crèdit. És per un import de 25.000 euros d'ingressos i despeses. I se proposa aprovar l'expedient i procedir a la seva publicació segons el que reflexa l'article 169 del Reglament de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals. Sí, senyora Rius. Gràcies, alcaldessa. Bé, la primera modificació del pressupost que per urgència en quant a la qüestió de la igualtat, donat que s'ha aconseguit una subvenció la Generalitat per a poder contractar un agent d'igualtat que està finançat al 100% per la Generalitat i començarà a treballar aquesta gent mentre acabi la tramitació d'aquest expedient de modificació i també de la borsa de treball que s'està creant per a cobrir aquesta plaça. L'únic problema que trobem que és, com sempre, l'informe d'intervenció que ens recorda que no podem incorporar nou personal a l'Ajuntament segons la prohibició que es manté per part de l'Estat i el que proposem al ple, com altres vegades, és alçar este reparó i donat que des de l'administració autonòmica es transfereixen uns diners que són precisament per a contratar personal, el que no podem entendre és la situació que estem vivint aquests 4 anys de que ens transfereixen uns diners, ja sigui per part de l'Estat o per part de la Generalitat, es transfereixen uns diners per a poder contratar personal aturat, que sigui en fort, personal jove, o en el cas de la igualtat, o també en l'estiu, en el paro agrari per a persones aturades, i el mateix Estat que se'ns transfereix els diners per a contratar aquestes persones, el mateix Estat ens prohibeix contratar persones. Per tant, és una cosa incoherent que esperem que solucione quan antes i de moment demanem recolzament d'aquesta modificació per a poder tirar endavant. Gràcies. Sí, gràcies, bon dia. Nosaltres, base també a les declaracions que ens ha fet el tècnic de contratació i personal en la comissió, li dic que anem a recolzar la modificació. També tinc que dir que, per aclarir, a mi jo tinc cert dubtes, la conselleria en aquest cas ens aporta 25.000 euros, però ningú garanteix que això sigui el 100% del cost de la contratació del personal, verament perquè no anem a tindre en compte que si d'ací 15 dies no vinga, ens agarrarà una baixa i són diners que no van estar controlats per part de l'administració local, qual molt calent de dir que és el 100%, però després tampoc diran els informes dels tècnics amics, vostè diu que hi ha una incompatibilitat de contratació, és correcte, però és que el punt primer li diu que hi ha una competència pròpia. Això és un servici que directament presta per la conselleria i ara, si ja ve vostè, m'ho explica per què la conselleria es vol desfer en un servici per a trasladar-lo a l'Ajuntament. Jo
jo antes de comentar al costat, això me recorda a mi a la guarderia rural, conveni, conselleria, anterior, no era un govern de vostès, un govern nostre, i d'un dia per un altre diu que deixa d'haver col·laboració en l'Ajuntament i l'Ajuntament, sense tindre competència en aquesta matèria, té que assumir els costos de personal. Per la qual és una llàstima que tinguem que tornar a caure els mateixos errors que inclús anteriorment s'ha fet. Per la qual això no ho compartís amb vostè. I per altra qüestió és que al ser una competència impròpia, que és el que realment n'hi ha que recalcar, això hauria de fer la conselleria, però estem veient que en tot allò que va relacionat amb temes socials s'està llevant les mans, s'està llevant de damunt. El que preocupa és quan tinguem que fer per econòmic financer, la intervenció ja està dient que el primer que té que desfer-se vostès són les competències impròpies. Ja no sé si podrà vostè salvar el tema de si subdelegació o diu o no mos diu alguna cosa, perquè realment el que ens ha de referir fins al 30 de diciembre és la contratació, però el tema de competències impròpies volem veure si aquests servicis que al final acaba suplint la tisora per part de vostè. Moltes gràcies, senyor Alcaldessa. Gràcies, señor Fuster. Señor Sánchez. Muchas gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver, en relación a este tema, decía el señor Fuster que él se daba por satisfecho con las explicaciones que daban técnicos esta mañana en la comisión correspondiente. Nosotros pensamos que las explicaciones dadas por la técnica no solucionan la situación de ilegalidad que se está llevando a cabo esta modificación, porque el ayuntamiento, lógicamente, o sea, como es evidente, no tiene competencias en esta materia. Por otra parte, una vez más nos estamos encontrando con un reparo de legalidad hecho por la intervención, porque lógicamente estamos ante una situación ilegal que si ustedes que tienen representación no son capaces, o los partidos a los que representan no son capaces de solucionar esta situación, no lo vamos a hacer. Creo que el Ayuntamiento de Burriana, levantando este reparo de legalidad. Por eso, como siempre, no vamos a votar en contra, pero nos abstendremos en este punto. Muchas gracias. Gracias, señor Sánchez. Señora Sánchez. Gracias, señora alcaldesa. Yo también voy a excederme, a pesar de estar de acuerdo con que en el ayuntamiento se contrate un agente de igualdad, también por el reparo de legalidad que hace, porque pienso que los informes, aunque no todo era subsanable, sí que eran subsanables los informes previos y vinculantes, uno de la administración competente en razón de la materia en la que señala la inexistencia de duplicidades, y el otro de la administración que puede atribuir la tutela financiera sobre la sostenibilidad de las nuevas competencias, pero que se tendría que haber aportado a este pleno. Por ello, por supuesto, no voy a votar en contra, pero no voy a hacer. Gracias, señora Sánchez. Señora Rius. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bé, no són subsanables perquè tarden 4 o 5 mesos d'expedients en realitzar-se, com per el tema de la guarderia, per tant no anem a esperar 4 o 5 mesos a tindre aquests informes quan igualment tindrem l'informe en contra perquè tenim la segona part de l'informe que és que no podem incorporar nou personal. Per part del equip de govern creiem que era important tindre l'agent d'igualtat i en aquest cas la conselleria creiem, ja no ficaré dubte perquè si no dic que no, però creiem que sí que ens va solucionar íntegrament el sou, no incrementem el gasto, per tant no estem fent res que no tinguem que fer, per tant no anem a rebutjar aquesta ajuda econòmica per no poder contratar aquesta activitat. Gràcies, senyora Rius. Señor Fuster. Sí, jo únicament per tancar el debat, només dic que el servici ja s'hauria prestat. No sé si és un servici que incorporaré que sigui una novetat. Es que parece que usted ahora venga así, decimos que aporta una subvención porque no va a crear una nueva plaza, porque no es una figura de la igualdad. Claro, es una figura que ya estaba creada, en una competencia que tenía establecida la Consellería y que se venía a prestar en el Ayuntamiento de Burriana, conjuntament en el Ayuntamiento de Villarreal. Por lo cual, lo que sorprende es que ustedes tienen que aceptar un mandato de la Consellería de que muy bien llevarse el pes de damunt para que tengan que asumirlo vosotros. Cuando después usted dijo, creemos, yo creo que creemos otras cosas. Desde fa un any que estigui de que se dissent la regla del gasto, i vostè dia que no hi havia ningú problema, que les prioritats eren les prioritats, i ara venen les prioritats. Quan vostè diu que no va incrementar el gasto, el gasto ja se l'ha passat de sobre. Per la qual ara, a partir d'ara, veurem les tisores per on venen. Si per
agents d'igualtat o pagaran els veïns de Google. Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Fuster. Votació. Vots a favor? Gràcies. Abstencions? 3.